Has observat mai amb atenció l'extraordinària façana del Palau de la Música? L'essència del palau es percep des de fora. La seva façana original, de maó vist, es fon amb mosaics, pedra, vidre i ferro forjat, creant un joc de textures i colors únic. Destaquen també els busts dedicats a grans figures de la música, com Palestrina, Bach i Beethoven. A l'entrada principal, una columna singular conserva les antigues taquilles i a la cantonada, el conjunt escultòric La Cançó Popular retrata la Barcelona de principis del segle XX amb figures de diferents estaments sota la protecció de Sant Jordi. A finals dels anys 90, la demolició de l'església de Sant Francesc de Paula va permetre obrir la plaça que revela la vidriera original de Domènech i Montaner, abans oculta. La presideixen dues torres, una amb un frondós arbre esculpit, obra de l'escultor Nacho Ferreres. En més de 100 anys d'història, el palau es transforma sense perdre la seva harmonia.